Sent un nen vaig migrar des del meu país i vaig arribar aquí a Espanya l'any 2018. Llavors porto més o menys 4 anys, no? Com a molt. I arribant, no, hi ha centre de menors i tot això que acollen a joves. Jo vaig estar al centre i el meu objectiu era estudiar i tirar més endavant, no? Per tenir un futur més bo. Vaig acabar buscant llocs on volia fer curs o alguna cosa així d'informàtica, perquè des de ben petit m'agradaria fer coses d'informàtica de gana i tot això, però a l'estat econòmic i tot això no m'ha deixat, no? I em van donar la plaça per poder fer el curs que tractava el sistema de xarxes i tot això. Vaig començar des de zero, no? Perquè és a dir, agafar ratolí i tot això mai havia agafat, diguem-ne, no? Però avui estic aquí i soc un alumne del grau superior de desenvolupament d'aplicacions webs i dintre de 4 anys. Llavors jo crec que aquest espai, sense aquest espai no estaria aquí o no estaria sent l'Ahmed que soc avui tenint tot això.